fent camí per salvar tot el món. Si lluitem de valent, vencerem segur. Som aquí i el destí canviarà a partir d'avui. El mal farem fugir. Per tu lluitarem. Cridant si vindrem. El món salvarem. Mai no ens rendirem. Canal Fantasma. Ara! Impacte! Porta la Elite a la torre. La Yumi està en perill. D'acord, fins ara! Aguanta, Yumi, ja venim. Aelita! Molt bé, princesa, els últims 100 metres. S'us acosten 2 megablocs! Tranquil·la, això ho arreglo jo en un segon. Fletxa làser! Sí! És el millor, és increïble. El Ot, para d'una vegada. Hi ha un altre bloc. Un altre? No! Ot, has perdut massa punts de vida. Ot, què fas ara? Amaga't! És massa perillós. Ot, un impacte més t'enviarà cap a casa. Només et queden 10 punts i prou. Encara me'n sobren 10. Ves que vinc! Ho veieu? Què us he dit? Molt bé, nano. Enhorabona! Jeremy, un altre dia contempla l'espectacle i deixa que els professionals facin la feina, Què? Jo me'n vaig a desactivar la torre. No feu aquesta cara, només era una broma. No ho deia de debò, Einstein. Escolta, ho deia per dir. Tornem al passat, ara. Noemi, Present. Pol, Present. Hervé, Present, senyoreta. Nicolà, Aquí. Sisi, Present. Jeremy, Present. Thomas, Ei, ho heu fet molt bé. Aquest cop us heu superat. I tu, Ot, no t'enfadis amb mi, és que... Ot, Ah? Ot. Ot? No hi és avui. I veig que l'Ulric tampoc. Hervé, Present, senyoreta. Nicolà, Aquí. Sisi, Present. Jeremy, Present. Thomas, Present. Ei, ho has fet molt bé, Einstein. Tània. Aquest cop t'has superat i no t'enfadis amb mi. Present. Noemi, Present. Després del que li has dit, no m'estranya gens que estigui enfadat amb tu. Ot, Ulric. Aquí, senyoreta. Ja ho veig que sou aquí. El que no sé és què és això tan interessant que us heu de dir que no pot esperar al final de la classe. M'han preguntat si havia vist, amb tots els respectes, que l'equació de Brouwers que ha escrit a la pissarra està malament. Què? No és que estigui malament des del punt de vista matemàtic, però no ha tingut en compte els teoremes de Bronsky sobre els fenòmens de masses comparades. Hauria d'haver considerat la segona variable com una massa al quadrat, no una factorial. És veritat, teniu tota la raó. Us demano disculpes. Jeremy, no saps pas on són l'Ot i l'Ulric. Els vaig a buscar, ara vinc. No m'ho crec, no pot ser. La Yumi tampoc hi és. No hi ha ningú. Aelita! On
són l'Ot, la Yumi i l'Ulric? Digue'm que estan amb tu. No, que no han tornat de l'Ioko. No, Aelita, els he perdut. Alguna cosa deu haver fallat quan tornaven cap aquí. Calma't, sisplau, no es poden haver esfumat. Mira la sala dels escàners mentre jo els busco a l'Ioko. Bona idea, ara hi vaig. Em podries dir què hi fas, tu, aquí? Doncs... Com va això? Tan bé com pot anar després de 2 hores de mates. Vosaltres sabeu què li passa? Està enfadat amb l'Ot. Escolteu, ha passat una cosa molt estranya a la classe d'anglès. All the world's a stage, and all the men and women merely players. They have their entrances and all the men and women merely players. They have their entrances... Ho he repetit. No ha durat res, com un disc ratllat. I què creus, que pot ser cosa del Xana? No t'ho sabria dir, Ulric, però per si de cas, val més que estiguem alerta. No veig ningú. Pulsacions! El Xana! Jeremy, això és molt greu. Tothom està molt preocupat. Per última vegada, saps on són la Yumi, l'Ot i l'Ulric? No, senyor, no... Com ja et deus imaginar, els seus pares estan molt amoïnats. Li repeteixo, no ho sé on són. Jeremy! Fes memòria, sisplau. El detall més petit pot ser molt important. Vosaltres 4 sempre aneu junts. D'acord, senyor, faré memòria, però necessito estar sol. S'ha de tenir molta barra per demanar-me això. Però si aquesta és l'única manera de treure'n l'aigua clara, et dono 3 minuts. Gràcies, senyor. He rebut el missatge. Què en saps? Em sap greu, Jeremy, el Ioko no hi són. Però hi ha una torre activada. No he aconseguit localitzar-la per això. M'has d'ajudar. Vine a la fàbrica. No puc, ara. El director no em deixa sortir del despatx. Tranquil, jo t'ajudaria a sortir d'aquí. Sí, com el Xana, jo també puc entrar a la xarxa del col·legi. Escolta'm bé. Estic segur que en Jeremy sap molt més del que diu. Truquem a la policia? M'ho he pensat bé. Li diré on són. Passa'm els pèsols. No, agafa-te'ls tu. Heu sentit el nou disc de... Ei, sabeu què? No, què? Necessitava rodes noves perquè se'm van trencar la rampa. Truco al paio de la botiga i... Ei, sí, i era d'aquest color la teva brusa o l'has rentada amb plomes de canari? Mira que ets pringat. Et faig saber que aquest és el color que es porta aquest any. Inútil. No, agafa-te'ls tu. Gràcies. Heu sentit el nou disc de Roc de Foc? Ho heu sentit, això? Mira que ets pringat. Et faig saber que aquest és el color que es porta aquest any. Jo no he dit res aquest cop. Nois, tenim un problema. Però aquí no hi ha ningú. Hem d'esperar una estona. Estan a punt d'arribar. Què? Venen o no? Jeremy! On s'ha ficat? No pot haver desaparegut així com així. Aelita! Sóc aquí. Gràcies per ajudar-me. Suposo que ja saps
que si no detecta res viu als escàners, això voldrà dir que... Ja ho sé. Ara sortirem de dubtes. Són buits. Els escàners no hi són. No ho entenc. Si no són aquí i a Lyoko tampoc, on són? Jeremy. Què? Escolta, abans que arribessis tu he captat alguna cosa. És una transmissió per ones argianes. Però t'ho adverteixo, el que veuràs és molt estrany. És això. Molt bé, som-hi! Què? Uns estiraments. Això és de bojos. I dos. I dos. Mans enlaire. Ei, què t'ha picat ara, tu? Ho has fet expressament. I dos. Ei, què t'ha picat ara, tu? Ho has fet expressament. Ha tornat a passar. Aquesta me la pagaràs, el sents? No. Repeteix sense parar. Continueu tots sols. Jeremy? D'on surten aquestes imatges? Han tornat a la Terra ja? I si el que veiem és una gravació? És impossible, Elita. Jo també hi surto. Passen coses molt estranyes. T'ha dit res, la Elita? Tinc problemes per contactar amb ella. No tinc ni idea de si hi ha cap torre activada o no, però a la mínima alerta haurem d'actuar. Espera, com és que no fas educació física? En Jim m'ha dit que no calia que en fes. Sí? Que estrany. No ets el seu millor alumne, que diguem. Perquè jo el sé tractar, en Jim. 26, 27, au va, 18. No com ells. Jo al·lucino. Això no és una gravació. Això està passant en algun lloc ara. No són ni a Lyoko ni al món real. Són en alguna altra banda. Ja ho sé, però he comprovat les dades dels protocols de transferència i tret que no hi hagi alguna mena de món paral·lel en algun lloc, un espai intermedi no existeix, Jeremy. A menys que el Shannon n'hagi creat un. Esclar, un món paral·lel a Lyoko. L'ha creat fent servir de model al col·legi i és la trampa perfecta. Es pensen que són al món real, però és una il·lusió. Estan a la mercè del Shannon, sense la seguretat del món real ni els poders que tenen a Lyoko. Els hem de rescatar. Mira de trobar l'origen del senyal. Ja ho he provat, però és impossible. Està codificat. L'únic que podria seguir és l'ona auditiva. Amb això n'hi hauria d'haver prou. La podem fer servir de guia per l'escàner per arribar a la font, amb l'ajuda d'un programa de correcció d'errors. Dubto que funcioni i, a més, qui hi anirà? Només hi són tu i jo i no hi ha... Hi aniré jo. Si tu t'encarregues dels controls, ho puc aconseguir. És molt perillós. Ja ho sé, però no podem deixar l'Ulrich, la Yumi i l'Ot en mans del Shannon. Pensa una cosa, si jo estic parlant amb tu, qui és l'altre Jeremy? Aelita, hi ha una cosa que et vull dir per això. Ja que he d'entrar en un món virtual, m'hauria estimat més fer-ho per estar amb tu. I jo. Som-hi, doncs. Quan vulguis, Jeremy. Tot està a punt per la transferència. Ja pots entrar a l'escàner. Escanejo en Jeremy. Virtualització. Aelita, que em sents? Esclar que no, ja m'agradaria. Ja és aquí. Tenim una visita, Jim. Segur que deu ser això. Val més que m'hi acosti per assegurar-me'n. Sí, reconec que la Yumi és molt intuïtiva, però a vegades també s'equivoca. Reconèixer, Ulrich, que una noia que li agrades tu no pot ser del tot normal, no trobes? I en Jeremy, què?
No em diguis que no actua d'una manera estranya. Sí, no es pot negar que està una mica rarot, però això no vol dir que ens estigui amagant alguna cosa. Digues... Hola, Yumi, què hi ha? Ha tornat a passar, però ara és pitjor que mai. Ara ja passa a casa meva. Explica-m'ho tot. Són els meus pares. Es comporten d'una manera molt estranya. No paren de fer els mateixos gestos i es comporten com si... No sé, com si jo no hi fos. És com si fossin imitacions dels meus pares. Hem de fer alguna cosa, Ulrich. No et quedis aquí, t'espero al parc. Avisaré en Jeremy perquè ens trobem a la fàbrica. No, en Jeremy no. Tu, Lot i jo només, entesos? No li digueu res a en Jeremy aquest cop. No sé per què, però no me'n refio. Fins ara. Espero que hi siguin. Ja et tinc ara. Aviat hauré eliminat tots els obstacles. Espero no arribar massa tard. Li heu dit res a en Jeremy? No, no li hem dit res. Però, Yumi, quan siguem a la fàbrica no podrem anar a Lyoko sense ell. Quan hi arribem ja veurem què fem. Però no hi podem confiar ara mateix. No es veu ningú, devia ser un esquirol. Au, vinga, anem. No, he fet tard. Diu del mig. Per ser un programa ets una imitació molt bona. No ho entenc, no hi ha cap enllaç. És com si Lyoko hagués desaparegut. I és molt possible que sigui això el que ha passat. Jeremy, Jeremy, però què hi fas tu aquí? He rebut un missatge de l'Elita. Diu que hi ha una torre activada. Parlava d'un programa per esborrar Lyoko. Des d'aleshores no en sé res. Yumi, ho hauríem de comprovar, això. Un moment, si s'ha perdut l'enllaç, com penses enviar-nos-hi? He creat un nou protocol d'accés. Només ens fan falta els escàners. Au, què esperem, doncs? Espera, Ot, no ho veig clar, això. Però què et passa? Mira'm bé, sóc en Jeremy. No podem perdre temps, i si és veritat que vol esborrar Lyoko? Has pensat en la Elita? Escolta, m'has de creure, però si em vols estar més segura, transferiré l'Ot i l'Ulrich primer. Tens raó, Yumi, és una trampa. No hi aneu. Shanna, és això tot el que saps fer? Una vulgar imitació de mi per entretenir-nos? No li feu cas, el fa el Jeremy, és ell. Tot el que hi ha aquí és fals. Què? No heu tornat de l'últim viatge a Lyoko. Sou en un món virtual que ha creat el Shanna. Això explicaria les incoherències d'avui. Naturalment que sí, el Shanna també comet errors. Ell només té coneixements teòrics del món real. Ara vol que entreu tots tres a l'escàner per fer-vos desaparèixer per sempre. Això és absurd, Shanna. És veritat, no tenim cap prova que no sigui ell qui ens enganya. Les incoherències podrien ser obra seva, també. És clar que sí. I mentre ens entreté, la Elita i Lyoko desapareixen per sempre. L'única prova que tinc és que sóc aquí. Haureu de decidir quin dels dos us enganya. I no sóc jo. Si tal com tu dius aquest món és virtual, ens pots explicar com hi has arribat? T'escoltem, Shanna. A través de l'escàner. Sóc aquí, en forma virtual. T'acabes de delatar. Tothom sap que el Jeremy de debò no hi entraria mai de la vida en un escàner. Els hi té pànic. Doncs jo estic segur que sí que hi entraria, si fos per salvar els seus amics.
Faria això i molt més. I poso la mà al foc. Això que dieu no té lògica. Els hi té tanta por que ni em passaria pel cap entrar-hi. Si no, com s'explica que no ho hagi fet ja? Molt fàcil, perquè el Shannon no és infal·lible. El seu coneixement de la gent és només aproximatiu. Ben dit. I pel que fa a l'amistat, el coneixement que en té és 0,0. M'alegro de veure't, Einstein. No, això no és lògic! No! No! No és lògic! No és lògic! No és lògic! Ara us mataré a tots! Aelita, sóc aquí. Estàs bé, tu? Sí, tranquil. Oh. Els he fet tornar tots a Lyoko sans i estalvis. La bombolla del món paral·lel ha desaparegut. No recordo res de res, però em sento com nou. Aelita, què ens ha passat? El Sean ha creat una rèplica del vostre entorn perquè us penséssiu que era real. Ens ha tancat en una presó virtual. Sí, però en Jeremy i jo us hem pogut alliberar. Què? En Jeremy ha vingut a Lyoko? Sí. És fantàstic, Einstein! Ja pots formar part del Club dels Valents. Gràcies. No t'ho tindré en compte. Atenció, al comitè de recepció del Shanna! No pateixis, ja hi estem acostumats. És bufar i fer ampolla! Som-hi, nois!